El Servei de Contractació us informa que la Diputació de Girona ha aprovat el catàleg de serveis als ajuntaments de la demarcació de Girona en compra pública estratègica. El catàleg de serveis consta de 5 programes, dels quals el programa número 2 s'anomena Suport tècnic en la tramitació dels procediments abreujats. No obstant això, aquesta eina també la podeu utilitzar en d'altres procediments de contractació. Al web de la Diputació, en el menú Àrees, dins l'apartat de Promoció Econòmica, Administració i Hisenda, trobareu el Servei de Contractació. Dins de Contractació, en l'apartat Recurs Informatiu, veureu el programa 2. El programa 2 us ofereix la següent documentació. Models PCAP, Model Informe Proposta i l'enllaç a l'accés de l'aplicació de tramitació abreujada. Per accedir a l'aplicació, caldrà que l'usuari disposi del Certificat Digital dels Treballadors Públics de Catalunya, PCAT. Per iniciar el tràmit, cal clicar sobre Nova licitació. A dades generals, el nom de la vostra entitat apareixerà automàticament. A continuació, inseriu el vostre logotip, que quedarà desat per usos posteriors. Com a dades obligatòries, caldrà que empleneu número d'expedient, títol de la licitació. Tot seguit, en el text introductori, trobareu un model de declaració que podeu modificar si considereu oportú. A criteris d'adjudicació, heu d'automatitzar els criteris que prèviament heu detallat als plecs de clàusules administratives particulars. A la zona de treball, sempre trobareu un text fix. Heu d'indicar la puntuació màxima que poden obtenir els licitadors. Deseu-la. A l'esquerra teniu les diferents opcions que ofereix l'aplicació. Text lliure. Podeu incloure informació complementària que l'ens demana el licitador. Preu. Fórmula matemàtica per la determinació del preu. Fórmula. Altres fórmules per determinar criteris diferents del preu. Condicions sí/no. Escalat. Format escala de punts. Podeu arrossegar-ne qualsevol a la zona de treball per introduir els criteris pertinents. Teniu l'opció d'eliminar-la arrossegant-la a la paperera. Per la simulació d'aquesta licitació, introduirem la fórmula preu. En el text s'ha d'especificar que s'està automatitzant el criteri preu. Tot seguit, emplenarem el preu base de licitació, que en aquest cas és el preu dels dos ordinadors. Aplicarem el tipus d'IVA corresponent i la puntuació màxima que s'atribueix a aquest criteri. Quan deseu les dades, aquesta puntuació màxima s'actualitzarà a la casella del text. Per determinar la fórmula matemàtica, l'aplicació ofereix tres opcions. També teniu la possibilitat de personalitzar-la. En aquest cas, utilitzarem la primera fórmula, que és la més comuna. En cas que hi hagi més d'un preu, caldrà aplicar la fórmula tantes vegades com preus hi hagi. L'opció text lliure, que permet a l'ENS donar informació addicional dels criteris als licitadors, es pot situar en qualsevol lloc de la zona de treball, utilitzant les fletxes. A l'opció fórmula s'ha d'especificar quin criteri s'utilitza.
També heu d'introduir la puntuació màxima d'aquest criteri. Per a determinar la fórmula matemàtica, l'aplicació ofereix les mateixes tres fórmules. Recordeu que també teniu la possibilitat de personalitzar-la. En aquest cas, utilitzarem la segona fórmula, on es valora com més millor el criteri de capacitat del disc dur. A l'opció Sí-No, s'ha d'especificar el criteri d'adjudicació. Tant l'etiqueta del sí com la del no són editables. Finalment, heu d'atribuir la puntuació del sí i la puntuació del no. A l'opció Escalat, cal especificar el criteri d'adjudicació a l'apartat Text. A continuació, heu d'introduir tants trams com necessiti el criteri. I si convé, els podeu eliminar. Primer, cal definir cada tram. I posteriorment, atribuir-li la puntuació corresponent. En la zona de treball, els criteris sempre s'ordenaran de major a menor puntuació, tal com exigeix la Llei de Contractes del Sector Públic. Un cop emplenats tots els camps dels criteris, heu de desar aquesta configuració. Al llarg del procediment podreu desar-la tantes vegades com vulgueu. L'opció Previsualitza us permet visualitzar el fitxer que s'ofereix als licitadors en format XLSX. D'aquesta manera podreu comprovar que les dades introduïdes són les correctes. Igualment, podeu previsualitzar la configuració tants cops com vulgueu. Finalment, si totes les dades de la configuració són correctes, cal clicar a Descàrrega per obtenir el fitxer definitiu. Un cop descarregat aquest fitxer, quedarà bloquejada l'edició d'aquest expedient. El fitxer XLSX, descarregat definitivament, és el document que s'ha d'inserir en les plataformes de contractació electrònica, per tal que els licitadors puguin accedir-hi i emplenar-lo com a proposta d'oferta de la licitació. Fase d'avaluació de les ofertes. Un cop finalitzat el termini de presentació de proposicions, quan el centre gestor disposi dels fitxers dels licitadors, a l'aplicació de tramitació abreujada i sobre l'expedient corresponent, iniciar l'avaluació. Per executar l'avaluació d'ofertes, s'han d'afegir tants arxius com empreses s'hagin presentat a la licitació. Cal adjuntar l'arxiu generat per l'aplicació i emplenat pel licitador. Escriure el nom de l'empresa i el NIF de l'empresa. L'aplicació de tramitació automatitzada està configurada per comparar l'empremta digital de les plataformes de licitació electrònica Sobre Digital 2.0 i eLicita. En el Sobre Digital 2.0, dins de la documentació de cada licitador, en l'apartat Accions, podeu tallar i enganxar l'empremta digital generada en presentar-se l'oferta. A eLicita, a Espais de licitació, en l'apartat Gestió de licitadors, si cliqueu sobre el licitador, s'obrirà la finestra d'oferta. Haureu de descarregar-vos el justificant. Un cop fet això, podreu tallar i enganxar l'empremta digital. Enganxeu l'empremta a la casella corresponent i repetiu les accions tantes vegades com calgui.
cop finalitzat el procés, cliqueu Avalua licitació. Visualització de les ofertes. L'aplicació generarà automàticament els resultats finals de la licitació amb la puntuació total obtinguda i el detall dels resultats de cada criteri d'adjudicació. Podeu descarregar-vos els resultats clicant Descarrega resultats. El document en PDF que genera l'aplicació reprodueix els resultats de l'avaluació. Compara les empremtes digitals i garanteix que l'oferta rebuda i la introduïda són la mateixa. A més, al peu del document trobareu la signatura electrònica de l'ens que certifica l'autenticitat del document. Des del menú principal podeu realitzar tantes avaluacions com vulgueu i visualitzar-les clicant sobre el símbol corresponent. Per més informació, podeu posar-vos en contacte amb el Servei de Contractació de la Diputació de Girona mitjançant l'adreça de correu electrònic contractació@ddgi.cat.